Bé, doncs, si us sembla, comencem, ja anem una mica tard. Bé, bueno, va semblar que era interessant fer, organitzar aquesta xerrada, fer aquest debat sobre anarquisme i marxisme, o possiblement hauríem d'haver dit anarquisme i marxisme, no? Perquè segurament hi ha diverses corrents dintre de l'anarquisme i del marxisme, i és un debat obert. I bueno, li van comentar aquí als companys, bueno, l'Andreu, de Revolta Global, i l'Octavio, un vell militant llibertari, que de fet ja va venir aquí a presentar un llibre, el llibre que va escriure sobre l'acció revolucionària anarquista als anys 60, que si ens semblava interessant participar en aquest debat, i bueno, ells en seguida ens van dir que sí, i una mica doncs, bueno, la idea d'aquesta debatre sobre el passat de l'anarquisme i el marxisme, i una mica sobre el present i el futur, no? Que possiblement és més interessant. I ara una mica, doncs, ja, bueno, dit això, li passo la paraula a l'Andreu.